Bona nit. Avui obrirem el Cardedeu informatiu veient què pensa el poble sobre el futur polític del nostre país, si creuen que hi haurà pactes entre partits o bé si se celebraran unes terceres eleccions. I com que ahir era el Dia Internacional contra les bosses de plàstic, veurem iniciatives que s'estan portant a terme a Cardedeu per reduir-les. Una d'elles és la tenda d'alimentació sostenible Rus de Ple. I a l'espai de l'entrevista parlarem del campionat Karting Series que se celebra al poble aquest divendres. Per fer-ho tindrem amb nosaltres el seu coordinador, Joaquim Granyent. Aquests temes i molt més del Cardedeu informatiu d'avui. Comencem! Els resultats electorals del 26 de juny han deixat molts interrogants en el panorama polític sobre un nou període on els partits hauran d'establir acords per intentar arribar a un consens. Per això hem sortit al carrer per conèixer què pensen els cardedeuens dels resultats i què creuen d'aquests possibles pactes. Els resultats d'aquestes eleccions no han canviat gaire respecte a les darreres. Què en pensarà la gent? S'aconseguiran pactes o, el més important, s'hauran de tornar a repetir les eleccions? Que ningú s'ho esperava. Un partit que roba i passa el que passa i encara guanyi, vull dir, tothom al món que mira aquí, ningú s'ho explica. Doncs ens semblen una miqueta un frau, doncs perquè és molta casualitat que tot surti igual que les darreres eleccions. Hi ha moltes casualitats últimament amb empats i mateixos resultats, però bé, és el que la gent ha triat, em sembla fantàstic. Bueno, de moment segurament és el que la gent ha votat és que han de pactar, i ara veurem si es posen d'acord ràpid o seguim esperant, no?, com ha passat aquestes primeres. Tenim un govern corrupte de Mariano Rajoy i el que no pot ser és que robin tant el poble. Demostra quin país vivim, perquè amb un partit polític corrupte com el que tenim, que hagi tret els resultats que ha tret, no demostra massa de la gent. Llavors, millor canviat. Bueno, no, que saben una manera d'influir amb el vot de la por, sobretot a la gent gran, que tenen tanta, n'hi ha tants, doncs, de cara que perdran les pensions, llavors, bueno, contra Catalunya el que vulguis, i això també fa molt de pet, perquè el resta d'Espanya saben la manera de manipular-los i es creuen el que els hi diuen des d'allà. Suposo que n'hi ha unes terceres, perquè t'ho puc dir clarament una cosa que es diu un refrà català: dues putes mai s'entenen. És així de clar. No s'entendran mai. Tothom va per la seva manera d'embutxacar-se calés. Pactes, jo crec que sí, que al final algun partit es canviarà la xaqueta i veuran pactes, perquè no interessa una tercera eleccions. Ciutadans, el PP i algun partit d'aquests petits, o el PNV, el Canat... Jo crec que hi haurà pactes i que no es faran unes terceres eleccions per vergonya dels governants. Com que el món polític és difícil d'entendre, no podria dir quin serà el resultat ni que pactaran. En mi opinió seria malo que volvieran a hablar de pacto y de nuevas elecciones, ¿no? Porque si el que ha ganado es el PP, y sería malo que no lo dejen gobernar, ¿no? Depèn, segons el Partit Socialista i, a veure, no sé, el grup Podemos, i depèn els de Ciutadans, veurem a veure com va el tema, no ho sé, no. Bueno, si pacten els partits d'esquerra, també amb el de Podemos, que és un partit d'ultradreta, també poden arribar. Aquí el que és necessari és que en aquest país s'arribi a un acord, no? Tant sigui en el tema perquè el país vagi bé, i crec que sí, es pot arribar a un acord, però que l'arreglin i deixin de robar, sobretot el poble. Crec que haurien de marxar. No, fora. No sé qui ha d'entrar, però gent nova. No pot ser que els que està demostrat que estan imputats i que estan, doncs, en judicis pendents estiguin governant. Vull dir, no és d'un país normal. Suposo que hi haurà un pacte. Si no, és que els polítics tenen que plegar tots i pensar en fer una altra cosa. Jo crec que en aquest moment és bastant senzill. O n'hi ha un a l'esquerra o n'hi ha un a la dreta. O sigui que
o bé es posen d'acord i té una tendència més a la dreta i predominarà el Partit Popular, o bé una a l'esquerra que en teoria hauria de protagonitzar el Partit Socialista. Però complicat, complicat. Em sembla recordar que la paraula polític precisament ve, el seu origen ve de pacte. O sigui que si no saben pactar, doncs que es dediquin a una altra cosa. Posin gent nova, gent jove, que sàpiga el que fa, i ja està, vull dir, però els antics ja es poden retirar. Jo penso que hi haurà pactes. Aquests que ara diuen molta cosa, en Rivera i l'altre, faran una pinya amb el Rajoy. Ahir diumenge era Dia Internacional contra les Bosses de Plàstic. I és que a Catalunya cada persona consumeix una mitjana de 156 bosses l'any. Es triguen 5 minuts en produir-ne una, però en canvi 500 anys en desaparèixer. Reduir-ne l'ús no només passa per deixar-les d'utilitzar el nostre dia a dia. Cal conscienciar i sensibilitzar el poble. La botiga Rosaplè ja ho està fent. Cabassos per omplir de productes principalment ecològics. Bosses compostables o de roba i fins i tot fundes reutilitzables per embolicar els entrepans. La botiga Rosaplè d'Alimentació Conscient fa una aposta clara en contra d'un món plastificat. La majoria de gent aquí ja ve bastant conscienciada amb el carro o amb la seva pròpia bossa de casa. I en cas que vinguin de pas i no portin res, se'ls dona una bossa per endur-se'n, que són bosses compostables fetes de fècula de patata. I aquestes bosses es cobren a 5 cèntims la bossa, que és un preu simbòlic per dir això té un cost. No hi ha canvi possible si abans no hi ha consciència. I tot i que des de principi d'any les bosses de plàstic són de pagament, encara falta molta sensibilització. Perquè el plàstic és una font que un dia s'acabarà, que ve del petroli, que no és renovable i que tenim moltes altres maneres molt millors i molt més sostenibles de fer-ho. I és una manera de dir a la gent, eps, fora plàstic, menys plàstic, intentem reduir residus. Des del Departament de Desenvolupament Econòmic Local estan treballant per un poble més sostenible i això inclourà una campanya contra les bosses de plàstic. Estiu, vacances i temperatures altes. Alguns es decanten per la platja, altres per la muntanya o bé per un punt mig. És el cas de la casa rural Can Canal de Llinars del Vallès. Amb només un any de vida ja té l'ocupació d'estiu pràcticament garantida. Can Canal era la il·lusió de la Júlia i la Goretti. Era el seu projecte d'emprenedoria des de feia anys. Ara és una realitat i amb només un any de vida té l'ocupació durant l'estiu pràcticament garantida. Treballar molt l'equilibri aquest entre confortabilitat, elegància, benestar, que la gent estigui contenta, ben tractada, familiar, però familiar sempre amb un toque de professionalitat. Un altre factor que crida l'atenció a la clientela és el fet que permeten l'entrada d'animals. La localització també hi té a veure, entre el Montseny, el Montnegre, el Corredor i la platja. Estem en un punt molt estratègic. La platja la tenim molt a la vora, Girona i la Costa Brava està a prop, però a Barcelona tenim dos reclams que s'ha de reordenar el turisme. Però és que el Vallès Oriental és tot un món per descobrir i fer una diversitat de coses immensa. Per tant, si sobra gent a Barcelona, que vagin venint. A dia d'avui, el mes de juliol, el tenen més ple que el d'agost. Ara bé, en hostaleria ja se sap, l'ocupació pot canviar en menys de 24 hores. Dimarts passat era el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI. L'Ajuntament de Cardedeu va donar suport a la lluita pels drets de les persones homosexuals, bisexuals i transexuals. Per segon any consecutiu, la regidoria d'Igualtat va participar penjant la bandera multicolor al balcó de la consistori i ho va acompanyar d'un manifest reivindicatiu. Un manifest en desacord amb l'anulació de la Llei d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes de la Comunitat Autònoma de Catalunya. També es van recordar situacions esgarrifoses com la matança d'Orlando, en un local de la comunitat LGTBI. Per tot plegat, Cardedeu vol seguir treballant per construir les bases d'una societat sense desigualtat, per raó de gènere, raça o sexe. Una societat que s'identifica bàsicament com a persones. I a nivell formal sí que s'ha avançat molt. Però a nivell real, la igualtat real del dia a dia, doncs encara queda molta feina per fer perquè encara estem atrevessats
no, per moltes desigualtats i molta discriminació per orientació sexual o per gènere. Llavors creiem que és en aquesta línia que s'ha d'avançar. Les probabilitats d'incendis a l'estiu són molt elevades i, de fet, ja han cremat alguns caps de Cardedeu en les últimes setmanes. Des de Protecció Civil recomanen netejar bé totes les parcel·les i avisar del foc tan aviat com sigui possible. Els incendis cremen amb més intensitat que en els darrers anys. Per això els bombers i la Protecció Civil aconsellen no llençar brutícia als boscos o llocs on transcorrin llargues hores de sol. Especialment ara que arriba l'onada de calor. La vegetació és més seca i, per tant, més inflamable. Bueno, en principi, sempre les zones més conflictives de cara que es pugui fer un incendi de matoll o forestal sempre seran els al voltants del poble, a prop dels camps o d'algun lloc on hi haguin camps o solars que estiguin mal, amb herbes altes, que estiguin seques. I després també els ha de vigilar són amb els setos de bruc, que és una cosa que està molt seca i molt inflamable i alguna vegada hi va alguna espurna i després costa una mica d'apagar. Per això el que fa la policia és un control de solars per evitar possibles incendis. En cas que no compleixin els requisits, s'avisa els propietaris perquè els netegin. I seguim amb consells de cara a l'estiu, perquè la pujada de temperatures pot afectar la salut. És per aquest motiu que des dels centres d'atenció primària s'informen de les mesures de prevenció. Un d'aquests principals riscos és el cop de calor. Anem a veure què podem fer per prevenir-los. Arriba l'estiu, pugen les temperatures i això pot afectar la salut. El principal risc és el cop de calor, que es presenta amb símptomes com el mareig, la confusió i el mal de cap. Per tal d'evitar-ho, es procura que els pacients dels centres d'atenció primària coneguin totes les mesures de prevenció. Hidratar-se adequadament, bevent aigua i líquids, evitar l'alcohol, perquè l'alcohol encara deshidrata una miqueta més, vigilar la clínica o els símptomes o que puguin donar a semblar deshidratació, no? Beure encara que no es tingui set, perquè a vegades les persones no tenen la sensació de set, begudes que no siguin massa fredes. Les persones més susceptibles són els nadons, els majors de 75 anys o els que pateixen patologies complexes. Les persones amb més risc que estan a casa o viuen soles o no es poden desplaçar, aquestes persones durant tot l'any es tenen en un programa d'atenció domiciliària i en aquesta època es van a visitar, veure que estan bé, que s'hidraten bé, que tenen una miqueta aquestes mesures que són molt bàsiques però que sempre va bé recordar. La calor, a més, és acumulativa. Per tant, el risc s'elevarà quan es vagin sumant els dies. I com us avançàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres a Joaquim Granyent, responsable del campionat Karting Series. Molt bona nit, Joaquim. Hola, bona nit. Aquest dimecres es celebra a Cardedeu el segon campionat Karting Series. Explica'ns una mica com anirà. Les Karting Series és un campionat amateur de karting, obert a tothom, que correm amb els karts de lloguer del circuit. Fem 15 proves al llarg de l'any i aquesta és la novena d'aquesta temporada i venim a Cardedeu. Correrem al circuit el divendres al vespre amb els karts de lloguer del circuit. Està oberta a tothom que es vulgui apuntar. És el segon campionat Karting Series, però és la primera vegada que veniu a Cardedeu, oi? Com és que heu inclòs Cardedeu en aquest circuit? Bueno, alguns habituals nostres de l'any passat venen a entrenar a Cardedeu habitualment, llavors ens ho van dir, que és un circuit maco, un circuit curiós. A més, és dels pocs circuits de Catalunya, si no l'únic, que té karts adaptats a gent tetraplègica. I hi ha una persona que ens ho demana sovint que vinguem, perquè ell ho és, té el kart aquí i el fa servir i li agradaria participar una miqueta amb ell i els altres que venen a entrenar, hem decidit venir aquí. I el format de la cursa com serà? Hi haurà uns entrenaments cronometats, lliures? Sí, mira, tothom que vingui farà el mateix format. Comencem amb uns entrenaments lliures, que és donar voltes per conèixer el circuit, les curves, com funciona el car, etc. Després fem uns entrenaments cronometrats i amb el temps que fa cada pilot en aquests entrenaments cronometrats fem l'ordre de sortida i fem les curses després. I ens deies al principi que pot participar tothom. Això vol dir totes les edats, una persona que és la primera vegada que agafa un kart pot participar-hi? Sí, això no és cap problema. L'única limitació que hi ha és l'alçada. Persones que facin més d'1,50 m, si tenen 12 o 13 anys personals, poden participar i cap a dalt d'edat no hi ha límit. O sigui que tothom pot participar. Experiència no necessites, perquè un kart no és difícil. Té accelerador i freno i volant. Com més acceleres, més ràpid vas, més difícil és, però cadascú es posa al seu nivell i si no pots córrer més, no corres més. Tothom intenta donar el màxim, però tothom pot participar, encara que sigui el primer cop, evidentment, sí.
I no sé si podríem dir alguns consells de seguretat per a aquestes persones que estiguin interessades i que no hagin corregut mai. Evidentment és obligatori el casc, que la gent que no en tingui el càrting el posa, o sigui que si no en tens te'l posem. Recomanem guants, recomanem pantaló llarg i l'altra cosa obligatòria és la sabata tancada. A l'hivern no és un problema, però ara que fa calor no es pot venir amb xancleta, venir amb bamba o sabata tancada. I pel que fa al reglament, no sé si s'han de tenir en compte algunes normes. Bueno, el principal és que el campionat té 15 proves i totes puntuen, però no cal fer-les totes. Cadascú pot fer una, 5, 10, les que vulgui. I al final del campionat guanyarà qui tingui més punts en funció dels 10 millors resultats que faci. Si tu fas 15 curses, et comptarem els 10 millors resultats. Si en fas 8, et comptarem 8. Vull dir que això és el bàsic. I l'altra cosa és aquesta, que fem amb cars de lloguer, amb la qual cosa tothom, encara que no tinguis cars, de fet és per gent que no té car, pot venir a córrer amb nosaltres. No sé si ja teniu una xifra de quantes persones participaran en aquest campionat de Cardedeu. Per l'experiència de les curses anteriors, com et dic, aquesta és la novena, esperem ser a prop de 30 o superar-los, màxim 40, perquè també els càrtings no són instal·lacions molt grosses, no tenim capacitat per gaire més, però entre 30 i 35 jo crec que serem, sí. I no sé si diries que córrer encara és un esport que serveix una mica de promoció per aquests nanos que potser volen dedicar-se al món de l'automobilisme, volen córrer en ral·lis i els pares els diuen mira, doncs primer prova el kart i si t'agrada ja més endavant. Com el que t'ho has dit, com a prova el kart, jo crec que sí que és una bona opció. És un kart senzill de lloguer, no és cap vehicle molt ràpid, però és una bona manera de saber si un nen de 12, 13, 14 anys que ja hi cap, que ja fa més de 1,50 m, ja pot pujar, de saber si té o no condicions. I si el nen ho vol provar, és una bona opció. Després, si veus que el nen funciona, ja hauríem de pensar en comprar-se un car propi i córrer altres campionats. Però com a test, com a prova, no és una opció dolenta, no. I en quant a valors, quins són els valors que transmet aquest esport? El que necessites per car és esforç, per portar un car és esforç físic, competitivitat, desperta molt la competitivitat de la gent, i després nosaltres intentem que sigui un campionat net, net en quant en què els adelantaments siguin correctes, que un car no tregui a l'altre, que la gent es porti bé en pista. Llavors intentem fer pinya a fora, mentre duren els entrenaments, mentre estem al bar, mentre esperem que la gent faci pinya, llavors el comportament sigui agradable durant les curses. Deies que són 14 curses, no, en total? 15 aquest any. 15? On aneu després de Cardedeu? La setmana que ve després de Cardedeu ens anem a Sant Feliu de Llobregat, que hi ha un càrting indoor, un cobert. I després ja descansem a l'agost i al setembre ens fem Tarragona, ens anem a Juneda tocant Igualada, que és un càrting molt xulo, i després acabem a l'Escala, crec que parlo una miqueta de memòria, i potser ens sembla que tornem a Altafulla per acabar. I no sé si hi ha algun premi especial per a aquestes persones guanyadores, no sé, és una persona, tres, quantes? No, els tres primers tenen copa, i després el que fem també són grups d'edat. Vol dir que fem una classificació pels menors de 18, una altra classificació de 18 a 29, una altra majors de 30 i una altra majors de 40. Llavors, tots aquests grups, els tres primers de cada grup, tindran una copa. Farem cerimònia de podi, amb cava, ho fem a cada cursa i, a més, al final del campionat fem el global del campionat. I ja per acabar, Joaquim, què ha de fer la gent interessada per inscriure's? Ho podem fer a través de la pàgina web? Sí, nosaltres tenim una pàgina web, de fet és un blog, que és kartingseries.blogspot. Si entren allà, hi ha una pestanya que posa inscripcions. Es poden inscriure, poden pagar amb targeta de crèdit o fer una transferència. La inscripció les tanquem dijous a les 12 de la nit. I llavors tenen fins dijous per inscriure's. Divendres publiquem el llistat d'inscrits i divendres al vespre ens veiem al karting. Estupendo, doncs esperem que s'apunti molta gent i tenen de termini fins dijous, oi? Fins dijous a les 12 de la nit, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies per venir, Joaquim. Gràcies. Nosaltres seguim parlant d'esports, però ara sense motor, parlem de bicicletes, i és que la botiga Cicles Ruaix, coneguda també per la venda de petards, va fer 60 anys. Per agrair als seus clients tants anys de fidelitat, va sortejar una bicicleta. A l'acte hi va ser present un convidat molt especial. En motiu de l'aniversari dels 60 anys del negoci familiar Cicles Ruaix, el pilot d'automobilisme Pedro Martínez de la Rosa, nascut a Cardedeu, va ser la mà innocent en el sorteig d'una bicicleta. L'expilot de Fórmula 1 és un dels clients habituals de la botiga des que era petit. Per ell, la bicicleta és un hobby al que, lamentablement, no hi pot dedicar gaire temps. És el meu hobby i després dels cotxes és la meva passió. Aleshores, a la que puc, surto amb bici, m'agrada molt sortir amb bici a carretera, que passa que
li dedico poc temps a l'entrenament en bici, m'agradaria fer més hores. Jordi Ruaix és l'actual propietari de la botiga, la segona generació al càrrec del negoci que un dia el seu avi va iniciar. Però quin és el secret per mantenir la botiga al llarg de més de mig segle? És buscar la il·lusió amb els clients, el feeling, buscar una connexió i intentar assessorar el millor possible. El meu avi ho va iniciar, el meu pare ho va continuar i jo ja estic intentant fer la tercera generació. El guanyador de la bicicleta va ser un veí de Cardedeu. Com ell, tots els assistents van poder fotografiar-se amb l'expilot i compartir la passió per la bicicleta. Sant Pere de Vilamajor es va convertir aquest cap de setmana en el que ja havia sigut anys enrere, Vilamagore, una festa medieval que ja porta 23 edicions i repassa la història del poble a partir d'actuacions teatralitzades. Confidències d'una reina és el títol de la novel·la de Teresa Sagrera que un cop teatralitzada omple els espais del Vilamagore medieval. Doncs ens vam proposar que féssim l'adaptació a teatre i vam fer l'adaptació de nou escena per ser teatralitzades. I aquest serà ja el tercer any que fem la representació de la novel·la. L'obra està dividida en dues parts representades en diferents moments de la tarda. La primera, l'arribada dels reis al poble que es representa davant de la baixada de l'església de Sant Pere. Seguidament, a la primera part de la representació, el públic es mobilitza fins al camp, on hi haurà les justes de cavalls davant dels reis. Durant la tarda, a diferents espais del recinte hi havia estants i parades medievals i diferents petites actuacions, comptant amb el teatre infantil i la coral. Finalment, abans de tornar a la normalitat al poble, hi ha la segona part de la novel·la a l'escenari on els reis ja són a palau. Un dels punts més intensos és doncs, l'actuació de la Ramona, que és la mare de la Loreto, que és un dels personatges que doncs, representa el poble d'alguna manera, el poble de Vilamajor, al segle XII, i té un moment doncs, que ella entra a venjar-se del batlle, doncs, el Pere Roig, i és com una escena molt intensa, i després ella explica a la seva filla doncs, per què s'ha volgut venjar. L'intenció és que això duri i que sigui amè per la gent que vingui i que cada vegada doncs, la gent que ha repetit doncs, vegi alguna diferència i que la gent i que ho transmeti doncs, a l'altra gent. No? I animar a que la gent s'apunti, que la gent doncs, vulgui col·laborar perquè realment la gent que col·labora s'ho passa molt bé, ens divertim molt. La intenció de futur del Vilamagore medieval és créixer amb voluntaris i oferir ben aviat una continuació de la història. Enguany, el Festival Rebrot es va celebrar a la nostra vila aquest cap de setmana i van participar grups com Còdul, Cop, Auxili o Ebriquin, entre altres. Alguns concerts, però, es van veure interromputs per problemes tècnics. A la vegada també es van celebrar la trobada de joves que s'agrupaven al mateix descampat del festival, però en zones separades. Després que l'any passat no se celebrés el Rebrot per problemes tècnics, des de divendres fins a diumenge es va celebrar a Cardedeu. El Rebrot es defineix com a punt de trobada de joventut independentista d'arreu dels Països Catalans i vol ser un espai de lluita i intercanvi d'idees i experiències. No és la primera vegada, ja vaig participar a les anteriors edicions i aquest any doncs, repeteixo. La cita festivalera torna amb una programació combativa. Còdul i van presentar les cançons del seu últim disc, Sense mirar enrere, mentre que Cop hi van interpretar les cançons del Radical. Altres grups també, com els Balancers Auxili o els Every Night del Maresme. Si es fes a Cardedeu, sí, però anar a un Rebrot fora de Cardedeu no crec. A banda de música, també es van organitzar tallers, xerrades i tornejos esportius. Com ja sabeu, divendres comença el Cardemots, el Festival de la Paraula de Cardedeu. Els alumnes poden participar amb les seves narracions de contes el dissabte al vespre. Diumenge hi haurà poesia, dinar popular i sessió de contes per a nens. I fins aquí l'actualitat d'avui. Us deixem amb un nou reportatge
sobre les colònies de nens a Vilalba durant la Guerra Civil. I seguidament un batalletes on veurem a la model Clàudia Schiffer visitant Cardedeu. Tornem aquest dijous amb més notícies del Cardedeu Informatiu. Bona nit i moltes gràcies. Bona nit.